Ja tenim la tardor aquí i amb la tardor les noves manualitats de la fletxa blava. Per començar el mussol d'avui necessitem una nou, closques de pipa, closques de cacauet, closques de pistatxo, una magrana, les tires d'una poma, ulls de broma, cola, purpurina, pinzell, tisores i rotuladors de colors. Per començar, pintarem la nou de color blanc, mirant que quedin tots els forats ben tapats. Ens ha de quedar com una bola de color blanc, així, tot ben pintat. Un cop tinguem pintat la nou, pintarem les closques de cacauet. Ens hem d'emportar els dits, ha de ser una cosa que quedi ben blanca, ben blanca. Així, pintem les dues closques, primer una i després l'altra. Un cop s'hagi secat la pintura, agafem un color, nosaltres hem agafat el del color lila per pintar el mussol de color lila. Pintem una mica per sobre, que sembli que pintem les plomes, del mussol. Així és tot. I mirem de pintar-ho tot menys la zona on hi aniran els ulls. Llavors agafem les closques del cacauet i pintem també el que seran les ales. Mirem així una mica per sobre que ens quedi, nosaltres ho hem fet de color lila. Hem de mirar que ens quedin les dues closques ben pintades, que això seran les ales. Un cop ho tenim tot pintat i assecat, anem a enganxar els peus. Per enganxar els peus farem servir les closques d'un pistatxo o d'un festuc, que es diu en català, un festuc. Posem una mica de cola i col·loquem la nou a sobre aquestes closques de pistatxo. Això seran els peus. Si necessitem ajuda, li podem dir als nostres pares o als nostres germans grans que ens ajudin a posar la cola. I un cop tinguem la cola posada, hi posem la nou i ens ha de quedar una cosa així, que s'aguanti, sobretot que s'aguanti. Per les ales del mussol farem servir les closques de cacauet. Posem una mica de closca a la vora i les enganxem al costat de la nou. Així, que ens quedin les ales ben posades. Veieu? Ara ja tenim les ales d'aquest mussol col·locades. Ara anem a col·locar les orelles del mussol. Per les orelles del mussol farem servir dues pipes tallades per la meitat. Així, posem una mica de cola, aguantem un moment que s'aguanti la pipa i llavors ja ens quedarà enganxada. A vegades costa una mica perquè la cola no s'enganxa al moment. Llavors quedarà molt ben enganxat, però a l'acte hem d'esperar, hem de tenir una mica de paciència. Per fer el bec del mussol farem servir un gra de magrana, així ens quedarà un bec ben vermell i ben llampant. Posem una mica de cola i l'enganxem. Un altre cop hem de tenir una mica de paciència. Finalment, només ens faltarà enganxar els ulls, uns ulls grossos. Això els podem trobar a qualsevol merceria o botiga de manualitats. Posem una punta de cola i els enganxem. Així, que ens quedin ben juntets i ben oberts, que siguin uns bons ulls de mussol, ben grossos. Aquesta és la manualitat que ens ha quedat avui, un mussol de color lila, vosaltres el podeu pintar del color que vulgueu. Em descuidava que ens falten enganxar-hi les celles en aquest mussol. Per enganxar les celles farem servir els pals d'una poma, els palets, la tija de les pomes. Posarem una mica de cola i el podem enganxar que ens quedi una mica enrabiat aquest mussol, o que ens quedi simpàtic, on posem una de cada costat, així, una mica com l'estat d'ànim que tinguem en aquest dia. I així és com ens queda, ara sí,
de color lila. Vosaltres el podeu pintar del color que vulgueu. Moltes gràcies i fins la propera manualitat.